Aquí al Baix Empordà la Comissió d'Escoles Verdes està formada per 21 centres educatius i des del Parc Natural, quan ens van fer la proposta de crear aquest itinerari pedagògic Camí del Corriol, vam veure que era una proposta que podia encaixar perfectament perquè era una manera d'implicar aquests centres en el seu entorn proper per posar en valor i d'alguna manera conscienciar de la importància de preservar l'ecosistema d'un art. El primer que vam fer va ser una xerrada a les 21 escoles que van participar del Baix Empordà perquè l'alumnat conegués la problemàtica que tractaríem. Llavors vam fer sortides amb tots els alumnes que participaven a les dunes perquè coneguessin el sistema d'un art, la problemàtica i els valors d'aquest ecosistema tan fràgil, i finalment vam fer una sortida amb totes les escoles participants. L'Alba, a principi de curs, ens va venir a explicar a tots els delegats verds del meu col·legi i els nens de sisè l'excursió que faríem. Després vam anar a fer l'excursió als delegats verds de cicle mitjà i de cicle superior, conjuntament amb escoles de tot el Baix Empordà que siguin escoles verdes. Quan vam tornar vam passar la informació als nostres companys de sisè perquè poguessin fer les cartelleres. A finals de curs vam fer una altra sortida a la platja de Pals a veure el camí del Corriol, a inaugurar les cartelleres que van fer els nostres companys de tot Baix Empordà. Les platges, que si bé són conegudes per tots com un espai d'oci, no ho són des del punt de vista ecosistèmic. Aquest és un repte que ens plantegem de treballar amb l'educació ambiental al parc, i les escoles verdes ens han ofert l'oportunitat de fer-ho amb els nens i nenes de la comarca, creant un recurs en forma d'itinerari pedagògic dirigit a tots els visitants, amb l'objectiu que ens ajudi a gaudir de la platja natural de forma més responsable. Organitzem moltes i moltes activitats, tant internes a dins l'escola com a l'exterior, sobretot amb el nostre entorn més proper, que és el Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter, i també fem moltes activitats col·laboratives amb altres escoles verdes del Baix Empordà, com és el cas d'aquesta activitat que estem presentant ara. Arrel de l'activitat que van preparar els alumnes i els delegats verds de la nostra escola i de totes les escoles del Baix Empordà, van sorgir 21 propostes, de les quals nosaltres vam escollir la hiperfreqüentació i el trepig. La feina que hem realitzat totes les escoles del Baix Empordà queda recollida en aquest itinerari que trobareu a la platja de Pals i us convidem a visitar-lo.